Els diferents equips que conformen el club de bàsquet de Vilassar de Dalt es van acomiadar de la temporada en un torneig a Sant Celoni. Van ser molts els jugadors del club que hi van participar. El Premini va guanyar sense cap dificultat, on es van endur la copa, tot i que en un darrer enfrontament van caure contra un equip de més edat que elles. El mini A masculí també va gaudir de la victòria en els diferents enfrontaments. Tant l'infantil A com l'infantil femení van quedar en segona posició. Per tant, el club va gaudir d'un bon balanç per preparar la temporada vinent. El club de bàsquet Vilassar de Dalt preveu per aquesta temporada disposar de 20 equips més l'escola de bàsquet. Cal esmentar que el J. Massa del club bàsquet Vilassar de Dalt es va proclamar el darrer cap de setmana campió de Catalunya de segona catalana femenina, en la fase final disputada al pavelló de Can Banús. La final va ser entre el Vilassar de Dalt i el Vilanova, on es va patir tant nervis com errades, però les jugadores van saber com aconseguir la victòria amb un resultat final de 60 a 35. Felicitar a totes les jugadores que han demostrat que aquest any el seu equip ha sigut el millor de la seva categoria.